Avui a Contraportada parlem amb l'Eduard i la Rosa, responsables del Condis de Collfabà de Sant Cugat, sobre tots els productes i serveis que ofereixen, que s'ha de dir que són moltíssims, per tots els gustos i, el més important, per a totes les necessitats. Rosa, Eduard, benvinguts a Contraportada. Bon dia. Rosa, Eduard, per què un Condis? A veure, el Condis és una marca molt implantada a Sant Cugat, doncs com ja sabeu hi ha 3 Condis a Sant Cugat de tota la vida i jo com a franquiciat és el primer Condis franquiciat que es posa a Sant Cugat i bueno, és una marca que dona molt bon servei i molt bona qualitat. A més, en un lloc privilegiat, que és a Collfabà, un barri maquíssim. Quan fa que va obrir? Com ha estat la trajectòria fins ara? Doncs mira, vam obrir a l'abril del 2013, fa 2 anys i mig, i vam obrir per donar un servei a Collfabà, que només hi havia un supermercat en tot el barri, a part que agafem tota la zona del que és Vuitpalleres i Can Magí. O sigui, són 3 barris que necessitaven un servei. 3 barris molts nous, molta família, molt moviment, però quina és la filosofia de cara al client que vol el Condis de Collfabà? Bé, la nostra filosofia és sobretot donar un servei i un tracte molt familiar, perquè quan el client entra en el nostre Condis veu que és un Condis diferent, molt més modern, molt ample, té uns metres justos que no és ni un Condis ni gran ni petit, on pots fer tota la teva compra sense gastar gaire temps. I a més, hem dit que trobaran productes per tots els gustos, per totes les necessitats, que això és importantíssim avui en dia, i a més col·laboreu amb ONG, associacions, entitats, oi que sí, aquesta part més solidària, no? Exactament. L'altra filosofia, la part que acabes de dir, Laura, és el comerç a Sant Cugat. Jo intento, entre tots els comerços ens podem ajudar. Hi ha hagut molts clubs, associacions i ONGs que ens han demanat que tinguem un contracte mutu i llavors amb associacions i clubs donem un tant per cent de descompte amb els socis i també quan hi ha festes majors o festes de barri fem cistelles de compra i fem sortejos i col·laborem una mica entre tots els comerços possibles. Rosa, Eduard, vosaltres que porteu tants anys, des de 2013 en Condis de Collfabà, imagino que coneixeu molt bé el client, però què valora el client? Què busca? Què li agrada del Condis de Collfabà? Al nostre client li agrada el tracte familiar que tenim, estem sobre d'ells, arriben, demanen qualsevol cosa, si podem la portem, si no intentem portar-la, dir que valoren l'ordre que tenim, la neteja que estem molt a sobre, sobretot el nostre súper ni és gran ni és petit, és un súper mitjà, que tens la facilitat de comprar en poc temps i si veiem que hi ha 2 o 3 persones a cua, obrim una segona caixa, si s'ha d'obrir una tercera caixa, sobre una tercera caixa. És a dir, el nostre Condis el que ofereix és que volem ser com un Condis de barri, conèixer la gent, com se diuen, els seus fills, també donem un suport, és a dir, de portar-li a casa, és un servei gratuït que donem i si podem estem molt a sobre del client perquè per nosaltres el client és el principal, sempre és a dir, un client és com si sigués, com li diríem, un fill més, no? Sí, tindríem inclús posar, la que dic jo sempre amb el personal, de posar l'alfombra vermella quan entra un client. Perquè el client és tot l'actiu que hi ha al supermercat, és l'important que hi ha. Jo crec que també és molt important això, el personalitzar, què necessites, què vols. Nosaltres ho intentarem, el tracte familiar, que a vegades molts súpers són molt grans i trobes una mica a faltar el tu a tu, algú que et digui què vols. Sí, trobarà un caliu, en el nostre comerç trobarà un caliu i és el que abans ha dit la Rosa, que si no troba algun producte nosaltres intentarem de tenir-lo. Això és importantíssim. A part tenim moltíssimes seccions, moltíssimes, dèiem abans, per totes les necessitats, per tots els gustos, oi que sí? Sí, a veure, nosaltres 2 seccions importants que tenim en aquest supermercat, en aquest Condis diferent, és el tema de la secció de carn, que treballem amb Carns Tubau, que és molt coneguda a Sant Cugat, com sabeu, ens porten la carn 2 vegades al dia, i després la nostra secció de peixateria. La peixateria i el peix en general, del que són tots els Condis, és un peix realment de molt bona qualitat i molt bo. Igual, moltes persones es pensen que a comprar peix al que és un supermercat no té la mateixa qualitat si ho compres en un mercat, però realment no és perquè sigui Condis en general, i jo definint la marca o no, però realment el peix que tenim realment és molt bo. Jo he de dir que si els espectadors de Televisió Sant Cugat ho saben, jo vaig a comprar en el Condis, en el programa Cuina, i la Marta, que és la peixatera, m'atén molt bé i a més a tots els peixos
tenen una pinta... A mi m'agrada molt el peix. Inclús dona recepta amb els Sí. clients, no? Del peix que està comprant li dona la recepta que com pot cuinar de diferents maneres a aquell peix, no? A part d'altres seccions també tenim una mica de secció de basar, de tema d'estris de cuina, també una mica de plantes, també una mica de llibres, a part de després les fruites i verdures que venen fresques cada dia. També m'han dit que el celler és de molt bona qualitat, no? Tenim un celler bastant gran amb una varietat de vins que no trobaràs a ningú supermercat. Sí. Intentem portar quasi cada setmana vins diferents, el que necessita la gent, el que me'n demanen. Tenim aquesta, com diríem... Com un valor afegit que li hem donat a la nostra bodega, que precisament fa 2 dies que l'hem ampliat, no? Per donar aquest servei també al client, el tema de... Sí, hem fet com un mini mercat dintre del supermercat. Exacte. És a dir, tenim un celler, que seria com un celler d'una botiga normal, Sí. la peixateria l'hem fet com una peixateria de barri, De mercat. la noia que talla el peix te'l talla com si només te l'has de fer a la planxa i ja està. Després la fruiteria, a Condis tenen molt bona fruita, al nostre barri els encanta la fruita perquè es cuiden molt, perquè Sant Cugat es cuida molt. A part tenim un personal de que està sempre a sobre del client i el que necessiten estem allà per el que volen. Se'l tallem, se'l preparem, I a més molta varietat de fruita, oi que sí? Sempre que vaig a comprar veig moltíssima varietat I si de producte. necessites, si no trobes igual mig meló, doncs te'l tallem allà al meló i t'emportes només mig meló, mitja síndria o... El que dèiem, no tot personalitzat. Exactament. Sí. També tenim una secció que crec que és molt interessant, tot el tema de productes per a tota aquella gent que tingui intoleràncies Exacte. alimentàries, que cada cop sembla que hi ha més gent, no? Sí, bueno, això al mercat està molt a sobre del tema últimament, el tema de sense gluten, pels celíacs i també de producte ecològic. També tenim aquestes seccions. A part de totes aquestes seccions que parlàvem, productes, també us diferencieu potser d'altres supermercats amb moltíssimes més coses, oi? Que si una d'elles és el pàrquing, si no tinc mal entès. Bueno, tenim pàrquing i després tenim servei a domicili gratuït a partir d'una compra de 60 euros. Aquesta seria potser la diferència d'altres Condis que podem trobar? Exacte, a part de les seccions que hem dit, aquests 2 serveis que donem també. I anem a parlar també de la plantilla, perquè quina plantilla forma el Condis de Collfabà, que també és important, és el personal que la persona que fa possible, no, el dia a dia. Exactament. Bueno, som ara 15 persones, la 90% de la plantilla porta els 2 anys i mig a nosaltres, l'altre 10% són nous, perquè cada vegada necessitem més personal. Nosaltres volem fer una plantilla, no ens agrada canviar, perquè ja, com t'hem comentat, som com una família i estem acostumats, però bueno, sempre hem d'inventar plantilla perquè sempre hi ha més feina. Som 16 persones i és això, busquem un tipus de perfil de plantilla jove i amb ganes de treballar i sobretot servei al client, com hem dit. I molt familiar, no? I professionals, tenim molts professionals. Són com una família, sí. Sou una petita gran família. Sí. I Eduard, Rosa, horaris. Quin horari podem trobar a Condis de Collfabà? Sí, des de fa més o menys mig any ja obrim també els migdies, així que estem oberts de dilluns a dissabte, de 9 del matí a 9 i mitja del vespre. Déu-n'hi-do, Sí. És a dir, que no hi ha excuses per anar a fer la compra, A més, ja ho han comentat molt bé, que si voleu també es pot portar a domicili tota la compra i pàrquing gratuït, que això avui en dia en una ciutat és un valor afegit. Molts clients ens deien això, que sortien de treballar sobre les 3 de la tarda, que llavors ho veien tancat i al final hem decidit des de fa ja mig any d'obrir al migdia també. I la ubicació, la direcció? Pont de Can Bernet, número 17, al barri de Collfabà. I a la Ronda Nord, on la rotonda que diem del Pirulí, que estan els Mossos d'Esquadra i l'estació de Renfe, allà ens trobaran. No té pèrdua alguna. Per tant, si algú ja sap, necessita un supermercat amb productes personalitzats, que li porti la compra a casa, amb pàrquing, obert als migdies i a més, el que hem dit, per totes les necessitats, productes per tothom i el més important, de bona qualitat, que això no pot faltar. Condis de Collfabà, ja ho han dit, a la Ronda Nord, al costat del Pirulí, del famós. Exacte, la rotonda del Pirulí, que ho coneix tothom, allà estem. De 9 a 9 i mitja, oi que sí? Ho estic dient bé, de dilluns a dissabtes. Exactament. Doncs Rosa, Eduard, moltíssimes gràcies per explicar-nos millor en què consisteix el Condis de Collfabà i ens veiem en breu
que vindré a fer la compra. Perfecte, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Nosaltres arribem aquí al contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.